Bon dia, València. Que bonica està València des que tenim l'alcalde Joan Ribó. Che, que bo, alcalde Ribó, mos has deixat la ciutat preciosa. I més que estarà. Gràcies per omplir esta plaça. Gràcies per vindre del nord, del sud. Gràcies per tindre un compromís. Gràcies també als que vos esteu... Estic donant l'esquena, ho sent moltíssim, però vos tinc ací també perquè sou els futurs alcaldes i alcaldesses més dignes que tindrà la nostra terra. Gràcies! Mireu, tots els partits que se presenten, en les generals, en les autos, tots van a vindre a tancar campanya a València. Mos hem posat de moda. Compromís, obri campanya en València i tancarà campanya a la nostra terra perquè nosaltres no necessitem vindre, estem ací. I mireu, s'han passat 4 anys, el PP i Ciudadanos diguent-me que on estan les camisetes. Doncs ací estan. Imparables, ací estan. Perquè nosaltres la camiseta no ens l'hem llevat mai, perquè la camiseta se du ací dins. I la camiseta és tota la gent que viu al nostre país. I això és la nostra camiseta. I ara hem d'escoltar les tres dretes. Sabeu que ara les dretes són tres. No n'hi havia prou en una, ara en tenim tres. Doncs mira, la dreta corrupta, que coneguem molt bé ací, la dreta bàrbara i la dreta que no s'entera de res. Això és el que tenim. I no ens compten el que van a fer, s'heu d'anar a compte? No diuen el que van a fer, perquè és inconfessable. Perquè efectivament, com deia Baldo, com van a confessar el que volen fer? Però nosaltres ja sabem el que volen fer. I com no ens compten el que volen fer, agiten les banderes de l'odi o la ira, de la por. Volen menjar ixe fetge perquè no volen donar arguments. Però quan arriba la campanya electoral i se fa un debat, algo tenen que dir. No se poden passar tot el dia agitant les banderes de la por i de l'odi. Algo tenen que dir. Mireu, jo no sé si vau seguir ahir a la senyora Bonich en el debat. Va dir que anava a fer 3 revolucions, que jo dic, mai meua. I me vaig quedar en una revolució que vol fer, no? Perquè quan el PP diu que va fer una revolució, el millor és tirar-se la mà a la butxaca, no? I guardar-se la cartera, no? Doncs diu que va fer una revolució fiscal. Sabeu en què consisteix aquesta revolució fiscal? Ho va dir allí claret. En llevar l'impost de patrimoni. Sabeu quants valencians i valencianes som? 5 milions. Sabeu quants valencians i valencianes paguen impost de patrimoni? 22.000. Per qui volen governar? Per aquests 22.000 que són el 0,5% que són els que més tenen. Eixa és la seva revolució. Però si ho han fet en Andalusia, la primera mesura que han pres és llevar-li l'impost als senyoritos i acte seguit dir, i ara anem a pujar el preu de les escoles infantils. Eixes són les seues banderes, perquè les seues banderes solen tindre el color dels diners. Dels diners, sempre per als poderosos, mentre es desprotegeixen de recursos, de drets, a la gent normal, a la gent senzilla, als treballadors i treballadores, als empresaris, als autònomos, a la gent honrada que viu del seu treball o honrat obrint persiana o anant tots els dies a fitxar. I mireu, no sé si vos vau fixar, jo com em fixo en tot, en un moment donat la senyora Bonich va dir, al final, ja quan estàvem al final del debat, que teníem que donar un missatge de per què demanem el vot i aquestes coses, va dir, voy a provocar una bajada massiva a los valencianos.
se va a olvidar lo de los impuestos y digo, voy a provocar una bajada masiva a los valencianos. Y yo vais a pensar, desde luego, com tu tornes reina, la baixada massiva serà als inferns. Perquè ja els coneguem, perquè instal·laren la corrupció en totes les institucions on governaven, perquè instal·laren la indecència, perquè teníem que anar en el cap agachat els valencians i valencianes quan anàvem per ahir, perquè sempre ens eixien en el tema de la corrupció, perquè vam tindre que aguantar xistes com que la corrupció i la paella com en València ningú en puesto, i eren ells, no eren els valencians, era el PP, que després hem vist que en altres comunitats autònomes també el PP furtava. El que passa és que així va haver una força política que es va plantar front als corruptes i els va dir que així nosaltres pararíem la corrupció. I clar, clar que volen fer desaparèixer la Conselleria de Transparència, clar que volen fer desaparèixer l'Oficina Antifrau, perquè només els lladres volen que desaparega la policia, només ixos. I ja ho ha explicat molt bé Baldo en la cançó d'Escorbuto, que m'ha encantat. I mentrestant, de què parlen? Quan no diuen el que volen fer, parlen de la pàtria, parlen de la bandera, però això al final què és? Això és el que hem fet nosaltres així des del govern de la Generalitat. I sabem que queda molt per fer, sabem que queda molt per fer, que el canvi del 2015 que es va produir gràcies al vot valent de milers de persones en aquest país encara li ha d'arribar a molta gent. Som conscients que li hem demanat paciència a la gent i la gent és conscient que per arreglar el desaguissau de 20 anys necessitem més de 4 anys i la gent... La bona gent, que no la gent de bien, que diuen alguns, la bona gent sap que en 4 anys no s'arreglen 20 anys de desastres. I per això jo també agraïsc a la gent que està donant-nos ixe marge, que està donant-nos ixe temps i que està tinguent ixa paciència. Hem fet, nosaltres sí, hem fet una revolució. I ens diuen, però és que heu fet xicotetes coses. Doncs pues igual sí, però és que hem fet moltes xicotetes coses. I aquestes coses que al final són les coses importants de la vida. Perquè al final de la vida, de què te'n recordes? Doncs pues del primer dia que el teu fill comença a caminar. Un 13 d'octubre començaràs a caminar, Emilio. Un 13 d'octubre, no se m'oblidarà mai. Uno se'n recorda d'eixes coses i uno se'n recorda d'eixes coses que t'han fet feliç. I per això té que servir la política, per a la felicitat de tots els dies, de les xicotetes coses, no per a fer grans fastos, fórmules, unos copes d'Amèrica mentre la gent estava quedant-se per el camí, la gent més vulnerable, la gent amb dependència, la gent que s'havia quedat sense feina, la gent que se quedà per el camí mentre altres rescataven bancs. I ho teníem molt clar, i teníem molt clar que el que vam dir en el 2011, que el que vam dir en el 2015 era el que calia fer des del govern, i això ho hem fet. Que ens diguen que és xicotet la primera decisió que va prendre el govern valencià, que va ser rebre a les víctimes del metro, que ja estava bé després d'anys de maltracte. Serà xicotet. Però era lo decent, lo necessari, lo democràtic, lo reparador, lo que era moralment obligat. Que diguen si és xicotet el millor i mig de valencians i valencianes que ara no tenen que pagar els seus medicaments, que no tenen que triar entre omplir la nevera o arribar a fin de mes. Igual és xicotet, però en eixes vides és important. Que li ho diguen a les 15.000 persones amb hepatitis C, a la que este govern ha garantit els medicaments per a que puguen salvar la vida i puguen curar-se. Mireu, jo en el 2015 i en el 2014 em reunia en les associacions d'afectats per la hepatitis C. Vaig parlar amb un xic, la mare del qual va morir, perquè el Partit Popular negava els medicaments perquè eren molt cars i nosaltres arribàrem al govern i diguérem
La salut no és un negoci, la salut no és qüestió de diners, la salut és dignitat humana. Gràcies. Gràcies. Mireu, les coses boniques de la política, les coses boniques de veritat. L'altre dia, després d'un míting, se m'acostà un xic i me va dir: Mònica, jo sóc fill d'uno d'aixos 15.000 als que heu salvat la vida. Això vos assegure que no té preu. I en la mateixa línia vam dir: la salut, la sanitat, té que ser universal. Rajoy aprovà un decret per el qual els nostres joves i les nostres joves que s'estaven anant d'aquest país perquè no tenien oportunitats, als 90 dies perdien el dret a la sanitat en aquest país. I això encara està en vigor, eh? Per cert, això encara està en vigor. Senyor Pedro Sánchez, los viernes sociales y los lunes y los martes y los miércoles. ¿Qué pasa amb la sanitat universal, oiga? Nosaltres hem garantit que els nostres joves que s'han tingut que anar d'este país perquè va haver un govern corrupte de dretes que els negava les oportunitats, no perguen el seu dret a la salut i a la sanitat quan tornen al seu país. I mireu, en recordeu-se, també dèiem això en el 2015. I mireu, quasi 80.000 persones estan ja en el sistema de protecció de dependència, el doble que mos trobàrem. Però jo vull contar-vos una cosa, com mos trobàrem quan arribàrem al govern, el sistema de la dependència. 46.000 persones en llista d'espera, oficialment. Els dos o tres mesos ens trobàrem unes caixes en un rincón plenes de pols. Sabeu el que n'hi havia en aquestes caixes? 17.000 sol·licituds de dependència sense registrar, abandonades en un racó. I aquest dia jo vaig plorar amargament, perquè no sabia quantes caixes més m'anava a trobar. I perquè me pareixia cruel, indolent, increïble que un govern apartara una caixa de papers sense donar-se compte que dintre d'aixes caixes n'hi havia 17.000 persones, 17.000 famílies que estaven patint mentre els deixaven abandonats en caixes. I sé que queda per fer. Encara ens queden 20.000 persones per a posar dintre del sistema, però ho anem a aconseguir. I en els pròxims mesos, en este país, el sistema de la dependència donarà resposta a la gent complint la llei de la dependència. Mireu que perillosos antisistema, que el que volem és que se complisquen les lleis que atorguen drets a les persones. I hem aprovat la renda valenciana d'inclusió més avançada d'Espanya, que no només dona resposta a la gent que no té res, que s'ha quedat sense feina, que no té ingressos, sinó que este mes, el 23 d'abril, entra en vigor la segona fase per a complementar les pensions no contributives, que milers de dones en este país, perquè han estat criant i no han pogut cotitzar, tenen pensions de misèria, que el govern de la Generalitat va a compensar perquè una vida de sacrifici, treball i criança no pot quedar-se en una pensió mísera. I això entra en vigor també gràcies a Compromís. I l'any que ve, Compromís serem la garantia que entre en vigor la tercera fase d'eixa renda per a la gent, com se deia abans, que té un treball precari o que té dos treballs i no arriba a fin de mes. I serà la renda que complementarà els salaris de misèria que n'hi ha ara. També per als treballadors autònoms, que en tota Espanya no n'hi ha una mesura igual perquè sempre s'obliden dels autònoms. En Compromís, ningú se queda enrere perquè els portem a tots ací, siguin empresaris, treballadors, autònoms o no tinguin res en esta vida, ningú se queda enrere. I mireu que li ho diguen si és xicotet a les 426.000
26.000 famílies que ara ja no tenen que preocupar-se ni ocupar-se en setembre d'on trauen els llibres dels seus fills, perquè el sistema educatiu està garantint això. Per cert, sabeu el que haguera sigut Xarxa Llibre si no arriba a estar Compromís? Un xeque. Això ja ho havia fet el Partit Popular. I sabeu el que passa amb els xeques? Que igual que se donen, se lleven, com va fer el Partit Popular. I perquè, a més, nosaltres pensem que els drets no se garantixen en xeques. Els drets se garantixen en serveis públics. Els drets se garantixen amb recursos públics. No amb xeques, que falta tornar a l'edat mitjana i que te pesen la mà quan van a per el xeque. I, a més, a vegades no alcança. Pues que s'apanyen si no alcança. No. Els drets se garantixen des d'un sistema educatiu que ha fet de Xarxa Llibre una mesura irreversible que implica els xiquets, que implica els pares i mares i que implica els mestres i professors. I que, a més, Juan, gràcies per ser el cor verd de Compromís, i a més dona un missatge molt clar, que el planeta no és il·limitat i que hem de cuidar les coses, que no podem ser una societat d'usar i tirar. I a lo millor també és xicotet haver aprovat el primer projecte de llei d'este govern de funció social de la vivenda, on diguérem la vivenda és un dret. La vivenda no pot ser una eina especulativa per a que quatre se facin rics mentre altres milers de persones no tenen accés a la vivenda, o els bancs estan tirant encara al carrer a la gent encara que tinguin xiquets xicotets, com fa un dia que han tirat al carrer a una família amb tres fills, uns bancs que vam rescatar en diners públics i que encara tenen la poca vergonya de tirar a la gent al carrer. I hem agarrat als bancs, a eixos bancs, i els hem dit: afloreu 7.000 vivendes buides que teniu, perquè la vivenda és un dret i no podeu tindre les vivendes buides quan hi ha gent que encara no té una vivenda. I hem protegit el nostre territori i li hem dit molt clar als poderosos que el nostre país no és un solar per a especular, no és un solar per a omplir de formigó, no és una costa per a destrossar. El nostre país, la mare terra, ens dona el menjar, ens regala el paisatge, ens regala els rius i, a més, estem de pas i tenim l'obligació de deixar als nostres fills, a les nostres filles, als nostres nets i netes, la terra almenys com la vam rebre dels nostres pares. Això és decent, això és el que cal, això és una obligació política i moral. I hem protegit 11.000 hectàrees d'horta de València, probablement un dels llocs i dels ecosistemes més bonics del món, o almenys ahir és on jo me sento a casa. I hem donat oportunitats als nostres joves. A través del programa Avalem Joves Plus, més de 9.000 joves han trobat la seva primera feina amb un treball remunerat per a poder accedir al mercat laboral. Se'n recordeu en 2015 què dèiem? Se'n recordeu què dèiem en 2015? Quan se n'anaven els nostres joves a l'estranger, perquè així no hi havia oportunitats, ens vam comprometre amb la gent jove i vam dir: així vos parirem, així vos volem, i estan tornant perquè estem generant un ecosistema d'oportunitats també per a la gent jove. Abans érem coneguts per ser una terra que se saquejava, on els corruptes estaven als governs, on la Unió Europea sancionava el govern valencià per fer trampa en els comptes, es sancionava per fer desaparèixer diners públics, els diners que tenien que vindre a construir col·legis, que ni estaven els col·legis ni estaven els diners, i dius: bueno, i entonces què? Ara la Unió Europea ens posa com a exemple de bon govern i de transparència, perquè tenim tot un sistema
de defensa front a la corrupció, perquè la corrupció s'ha de previndre, perquè una vegada els corruptes estan instal·lats i s'han portat els diners als paraïsos fiscals, échales un galgo. Pues mireu, també anem a echarles un galgo. I en la següent legislatura anem a posar en marxa una unitat específica de l'advocacia de la Generalitat que recupera fins a l'últim euro que ens han furtat. No hi haurà pau. No hi haurà pau per als corruptes. Si tenen que anar a presó, que vagin. Però anem a perseguir fins l'últim cèntim que ens furtaren. Per això és tan important tot el que vos he contat i el que tenim que fer, no donar un pas enrere en el que ha significat el canvi polític de 2015. I mireu que n'hi ha moltes tentacions d'alguns que volen tirar enrere. Per què totes aquestes coses que vos he contat no se fan en altres comunitats autònomes? Se ho heu preguntat? Eh? Què penseu? Per què no se fa en altres comunitats autònomes on governa el PSOE? Per què no s'ha fet en el govern d'Espanya este any que ha governat el PSOE? Sabeu per què? Perquè no està compromís. Perquè tot això s'ha fet perquè estava compromís. Tenim la taronja als arbres. Tenim la taronja als arbres. I això no és només mal pels llauradors i llauradores. També és mal pels que empaqueten. També és mal pels que transporten. També és mal pels que fan indústria alimentària de la taronja, sucs, o melmelada, o qualsevol producte de la taronja. Si la taronja està a l'arbre, separa tot el sector econòmic que n'hi ha al voltant de la taronja. I què han fet tots els partits? Tots, sense excepció. Votar a favor de l'acord de Sud-àfrica que permet que vinguin les taronges sud-africanes i les taronges de tercers països com Egipte i Turquia, i s'està dessagnant la nostra agricultura. I qui va votar en contra d'això? Compromís! Qui va votar en contra d'això? Compromís! Qui va votar? Qui va votar amb els nostres llauradors i llauradores que se deslomen tots els dies en el nostre camp per a donar-nos de menjar? Compromís. I els altres on estaven? Mirant per Sud-àfrica, no? Per això és tan important que Compromís liderem el pròxim govern del Botànic. Clar que volem Botànic, però el volem liderat per Compromís. Perquè si alguns ja estan fent propostes en esta campanya i acostant-se massa a aquests panxacontents de l'1% de la població dels que parlàvem abans. Per això també, per a defensar la nostra taronja, la legislatura que ve, posarem en marxa especialistes agraris en l'oficina de Brussel·les, perquè només així podrem defensar la nostra citricultura, que és evident que el govern d'Espanya no està defensant. Mireu, tot això que vos he dit ha de ser imparable. Avui diuen que al lema d'imparable li faltava humilitat. Imparables. Jo crec que no han entès el lema. Perquè el que nosaltres volem que siga imparable és el canvi de 2015. I aquest canvi no pot parar, perquè si para, els perdedors seran els de sempre. I mireu, nosaltres no som de xapa i pintura, d'operacions cosmètiques, que quede bonic en la foto, aixina, i baix de l'estora, el que no se té que veure. Nosaltres som d'obrir el motor, nosaltres som de veure el que n'hi ha dins, a lo millor de qüestionar el motor, igual no té que ser de gasolina, o a lo millor cal qüestionar el cotxe sencer. És una metàfora, però m'ho podeu prendre també en sentit literal, no? No sé si està Gretzi per ahí, suposo que sí, doncs més bicicletes i menys cotxes també en sentit literal, no? Gràcies, Gretzi, per fer d'esta una ciutat més amable. Permeteu-me la metàfora. Els carrils bici són les artèries del futur dels nostres fills i filles. Els carrils bici, si els vegeu des de dalt, són les artèries del futur dels nostres fills i filles, perquè la legislatura que ve hem d'abordar aquest tema amb serietat, implacablement, imparablement.
Esta ha sigut la legislatura de les urgències, de les emergències, de totes aquestes mesures que vos he contat, algunes tenien que veure en salvar-li la vida a la gent. Mireu que bàsic, eh? Mireu que bàsic. Però la legislatura que ve és el moment de que les polítiques que hem encarat ja, i aquest vaixell que ja està encarat cap a la sostenibilitat ambiental, la lluita i adaptació al canvi climàtic, puga navegar a tota vela. Perquè d'això és de lo que es tracta, un canvi de model productiu que se basa en quatre potes, la transició ecològica de l'economia en totes les seues, en tots els seus sectors, la societat de les persones que cuiden a persones, seguint desplegant la llei de la dependència, cuidant a les nostres persones amb discapacitat, cuidant les tasques reproductives que tradicionalment han fet les dones, tercera pota, la cultura, com a motor econòmic, en tot el seu abast, i no només com a motor econòmic, sinó com a eina de llibertat, perquè un poble culte no el tiranitza ningú. I la quarta pota, l'I+D+I. L'I+D+I. No volem ser productius ni competitius a costa de salaris de misèria, a costa de salaris indignes, a costa de matxacar als treballadors i treballadores les seues condicions laborals o els seus salaris. Avui han eixit alguns, els cucos, a dir que volen carregar-se la negociació col·lectiva, volen llevar-li la força als sindicats per a llevar-li la força als treballadors i treballadores. Nosaltres volem productivitat a través de la innovació, de la investigació, del valor afegit, no de deixar en la misèria a milers de treballadors i treballadores. Això és el repte de la legislatura que ve. Ens ho diuen xavals de 13, 14, 15 anys tots els divendres que volen futur. Si no ho fem per als nostres fills, si no ho fem per als nostres nets, per qui ho anem a fer? Per qui no anem a fer? I això només serà possible si Compromís lidera el pròxim govern del Botànic, perquè sabeu que això tindrà resistències. Aquells que viuen d'alimentar el canvi climàtic no volen que lluitem contra el canvi climàtic. Si és que dos i dos són quatre, i a aquesta gent ens enfrontarem. I nosaltres ho farem perquè ho hem fet sempre amb valentia i perquè el futur de la vida de la nostra gent depèn d'això. I mai ens ha parat quan la vida de la nostra gent estava en joc. I ara sentim propostes. Mireu, en matèria fiscal tenim el PP dient bajada massiva a los valencianos, no? Massiva no de l'IVA, sinó de massiu, no? De mucho. Però recordeu-se de Rajoy, quan protestava per l'IVA de les xutxes, prometé que si arribava al govern anava a baixar l'IVA i què feu? Pujar l'IVA. Mireu la credibilitat que tenen, això és que se m'acaba d'ocórrer, ja sabeu que jo... Bueno, què diuen els de les dretes? Ja ho sabem. Llevar impostos als rics i que paguen més la gent senzilla, la gent normal. Però què està dient també el Partit Socialista? Que va a desfer la reforma fiscal que farem en el 2017 el govern del Botànic. En recordeu-se que aquesta era la comunitat autònoma on els rics pagaven menys en el tram autonòmic de l'IRPF i les classes mitges i baixes pagaven més en el tram autonòmic de l'IRPF. És a dir, on la gent senzilla feia més esforç i la gent poderosa se n'anava de rosetes. El Botànic, amb la Direcció General de Tributs, per cert, duta per una persona de Compromís, plantejarem una reforma fiscal en la que 1,5 milions de valencians i valencianes en aquest moment paguen menys impostos i 60.000 valencians i valencianes, aquest 1% privilegiat de la població, ara paga més impostos i fa més esforç. Doncs ja el Partit Socialista està dient que vol canviar això i vol també que se'n vagin de rosetes quan hereten i vol bonificar-los i perdonar-los l'impost de successions a les grans fortunes. No comptaran en nosaltres per això, que ho tinguin clar, ni un pas enrere. Sabeu què passa? Sabeu què passa quan un partit socialista copia les propostes de les dretes? Pues va passar fa poc en un puesto, en Andalusia. Si fas les polítiques de les dretes, la gent al final acaba votant les dretes perquè sempre preferixen l'original a la còpia. I això també són dos i dos són quatre. Ni un pas enrere.
sistema educatiu sempre hem dit que tenia que ser una eina d'igualtat. No tots els xiquets i xiquetes tenen les mateixes oportunitats. Depèn de si els seus pares tenen un nivell socioeconòmic millor o pitjor. Ho sabes, no, Antonio? Depèn si en casa tenen una habitació per a ells a soles per estudiar. Depèn si poden anar a acadèmies i no, i els seus pares s'ho poden pagar. Depèn del nivell sociocultural també dels seus pares. I el sistema educatiu que hem fet en aquests 4 anys, a banda de moltes infraestructures dignes per als nostres fills i filles, que siga una eina d'igualtat, que pal·liï les desigualtats d'origen, que torni a funcionar l'ascensor social que es trencà, que un xiquet o una xiqueta puga eixir de la pobresa que ara s'hereta en un 80%. Un fill o una filla d'una família pobra té el 80% de possibilitats de tornar de ser pobre quan siga adult i de tornar a tindre fills i filles pobres. I aquesta roda l'hem de trencar perquè és la roda de la vergonya i és el sistema educatiu, la base, la pedra angular de trencar això. I ara ve el Partit Socialista a proposar-nos que les taxes universitàries siguin gratis pels que ho aproven tot. Sí, pels que més oportunitats tenen, encara li paguem més oportunitats. Nosaltres proposem que siga progressiu i que les taxes universitàries vagin en funció de la renda. Perquè l'educació té que ser, l'educació té que ser una eina d'igualtat. No ho tenen igual famílies empobrides que famílies no empobrides. No ho tenen igual un xic o una xica amb una discapacitat que el que no la té, que li costa un poc més, però pot ser un brillant professional, però hem de donar oportunitats. Anem a castigar a la gent que li costa un poc més per haver tingut menys sort en la vida, per tindre una discapacitat, per tindre empobriment econòmic o per ser d'una ètnia discriminada durant segles al nostre país, com ha sigut el poble gitano, que volem també que vagin a la universitat, que ompliguen les universitats. En això és en el que hem de seguir treballant. En això és en el que hem de seguir treballant, donant oportunitats a los invisibles, a los nadie, a los desheredados, a los parias, als que nosaltres hem donat cobertura, sabent que encara queda molt per fer. I queda molt per fer també en igualtat en homes i dones, ni un pas enrere, ninguna tentació. Volem formació per als jutges específica i per als fiscals. No más sentències com les de la manada. No más manadas. Imparables també, ni un pas enrere en l'exigència de que no volem ser ciutadans i ciutadanes de segona. Els valencians estem farts. Què els hem fet per estar sempre, sempre a la cua de tot? Què hem fet per a que una persona que viu en Cantàbria tinga 800 euros més per habitant que una persona que viu a la nostra terra? Com se justifica això? Per què volem el que és just si no volem ser més que ningú? Si nosaltres, malgrat tot això, sempre hem sigut un poble alegre i combatiu i sempre hem ficat bona cara quan han vingut mal donades. Però ja està bé, home, ja està bé. Volem i exigim que no volem ser més que ningú, però estem farts de ser sempre els últims de tots. I això val pa Montoro, i això val pa Montero, i això val pa qui vulgui posar-se el món per Montera, perquè nosaltres anem a estar ahí, en la boca gran. S'ha acabat. Igual és que ens hem posat el món per Montera, ja som nosaltres. S'ha acabat. PP i PSOE se caracteritzen perquè quan així governa i allà governa el contrari, demana el finançament. Quan governava Camps, a Zapatero li demanava l'infinançament. Quan ha estat el senyor Puig i estava Rajoy, demanava l'infinançament. Xico, i ara que està Pedro Sánchez, els ha fet la boca molt xicoteta, ja no diuen res. I ja no diuen res. Per això està compromís, per dir-ho, per dir que volem finançament just, inversions en arreglo al nostre pes poblacional, perquè en els territoris el que vivim són persones i som 5 milions. I tercera, el deute que s'ha degut a l'infrafinançament
no el deute de la corrupció i tot això que hi ha, això està en un altre apartat, el que s'ha degut a l'infrafinançament i que no és responsabilitat dels valencians i valencianes, s'ha de regularitzar. Estan dient que van a perdonar-li 40.000 milions a la banca del seu rescat. Ho haureu sentit estos dies. Per què li perdonen a la banca 40.000 milions mentre mos estan desangrant els valencians en un deute que és insuportable, que és insostenible i que llastra la vida dels nostres fills? Si n'hi ha, si n'hi ha per perdonar als bancs, en més raó n'hi ha per a perdonar als valencians. I que no es dubten, el 28 d'abril són les eleccions. El 29 d'abril estarem exigint una suspensió immediata dels interessos que ens fan pagar per tots els préstecs que ens donen en comptes de donar-nos finançament. Ja m'ha embalat, eh? Ja m'ha embalat, ja sóc imparable, eh? Gràcies. Vinga, que ja acabem. En seguida acabe, que sé que esteu ahí cara al sol, fixa't, mira, que cosa, no? Pobres, jo com estic d'esquenes. A veure, mireu, han eixit enquestes, no? Bueno, nosaltres som el partit de contravientos i encuestes, no? Si ja se ho sabem. Ho ha dit l'alcalde ja al principi, no? En el 2011 ens donaven zero diputats. Se'n recordeu? El CIS. Entregarem 6. Entregarem 6 i, a més, vam ser els que ens van deixar la pell lluitant contra la corrupció i diguent-los que aquests 4 anys anaven a ser els últims, com així va ser. Arribar el 2015 i la gent deia, sí, sou simpàtics i això, però... I sou valents, eh? S'heu plantat ahir davant de Blasco, davant de Cotino... Que ojo, eh? No fa tant, eh? D'això fa 4 anys, pareix que fas un segle. I quan te miraven així als ulls, havia que fajar-se, eh? 2015, enquesta del CIS, mos donen entre 7 i 8 diputats, entregarem 19. 2019 ens donen 17 diputats. Pues jo crec que anem a liderar el govern del Botànic, no? Feu... Gràcies. Feu una regla de 3, a veure què vos ix. Però sabeu per què passa això? Jo li he pegat moltes voltes a això de les enquestes, no? Sabeu per què passa això? Pues mireu, això és com en la natura, no? N'hi ha rius que se veuen, que van per damunt, que mos donen l'aigua, mos reguen l'horta. Però a banda dels rius, n'hi ha una cosa que no es veu, que són els aqüífers, veritat, consellera? Els aqüífers es formen perquè n'hi ha capilaritats de l'aigua que va filtrant i va filtrant i va filtrant i crea els aqüífers. No se veuen, però són imprescindibles per a la vida. Compromís no som un riu, som aquestes xicotetes capilaritats que filtren en la terra i que formen els aqüífers, sense els quals no hi ha vida. Això és compromís. Per això no se'ns veu. I això té molt que veure en la manera que tenim de governar i de tractar les persones. Hem sigut un govern de l'uno per uno, de veure a cada persona, la seva vida, el seu nom, el seu rostre, les seues angoixes, les seues esperances, de l'uno per uno. Probablement això és la raó per la qual l'alcalde de València, que avui està ací en l'acte central, se n'ha anat perquè se'n va a casar a 2 persones i a celebrar l'amor. Perquè ací tot el món és important. Aixina. Aixina. Aixina se formen els aqüífers. Mireu, fora de compromís, fora d'un Botànic liderat per compromís, la gent ja té molt clar el que n'hi ha. Corrupció, retallades dels serveis públics, dels drets i de les llibertats i enemics de la democràcia.
Això és el que n'hi ha fora de Compromís i fora del Botànic liderat per Compromís. I mireu, estem en campanya, estem obrint campanya. El que teníem que fer aquests 4 anys en els governs està fet. Queden moltes coses per fer la legislatura que ve, però el que teníem que fer aquesta legislatura està fet. Ara vos toca a vosaltres. Ara és la vostra hora. Ara és el moment que aneu a explicar-ho. Al vostre treball, al centre escolar, en la barra del bar, en la cafeteria, en la cua del mercat, que aneu a explicar tot això. Expliqueu com ha millorat la vida de la gent. Expliqueu el que queda per fer. Demaneu-li a la gent comprensió i que els arribarà el canvi si no els ha arribat encara. Digueu-los, igual a tu no t'ha arribat, però segur que tens un veí, un cosí, un germà, a que sí li ha arribat i a tu també t'arribarà. Però per això té que estar Compromís liderant el següent govern. Vos toca a vosaltres explicar com se fa pàtria. Vos toca a vosaltres explicar quines són les nostres banderes. Vos toca a vosaltres dir-li a la gent que Compromís han vingut al món per a que en este país els xiquets i xisquetes naixquen lliures, creixquen en igualtat, estimen com vulguen, a qui vulguen i de la manera que vulguen quan tinguen edat i que al final de la nostra vida puguem morir amb dignitat, que també d'això s'ha de parlar. Digueu-li a la gent que això és la nostra divisa. Eixa és la nostra divisa. Digueu-li a la gent que la nostra pàtria és cada home, cada dona, cada xiquet i cada xiqueta que viu en este país i me té igual si porten ací 2 dies o el seu tatarabuelo va néixer ací, me té igual el color de la seva pell, la llengua que parlen o qualsevol altra circumstància personal. Cada home, cada dona, cada xiquet, cada xiqueta d'este país és la nostra pàtria. I digueu-li a la gent quan li conteu la nostra divisa, quan li conteu la nostra pàtria, digueu-li que la nostra bandera són els seus somnis i que anem a deixar-nos la pell per a complir els seus somnis, per a que la política servisca per a la felicitat dels tots els dies. Amb esta divisa, amb esta pàtria, amb esta bandera, els valencians i valencianes que viuen ací, a Alacant i a Castelló, serem imparables. Eixa és la qüestió. I sabeu per què? Sabeu per què? Perquè els homes, dones, xiquets i xiquetes que viuen al nostre país són una causa invencible. I això ens dona la força per a ser imparables. Per això, jo vull ser presidenta dels valencians i valencianes, per a que aquesta causa invencible siga també imparable i el 28 d'abril omplim les urnes de somriures, de felicitat i de somnis. Gràcies, vos estime, visca Compromís, imparables!